Comença la vacunació contra la Covid-19 als xiquets d'entre 5 i 11 anys als centres educatius. A les Terres de l'Ebre s'han habilitat tres punts de vacunació situats a Roquetes, Mora d'Ebre i Amposta. Mentre a l'altra banda del riu Senia, la comarca dels ports, els centres educatius ja es preparen per rebre els equips sanitaris que començaran el procés de vacunació a partir de demà. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dimecres 15 de desembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El portaveu d'Esquerra Republicana, Tortosa, sí, Xaver Faura, no ha garantit el suport dels republicans al pressupost. Segons Faura, si l'oposició permet l'aprovació del nou pressupost per al 2022, hi ha el risc que l'alcaldessa ho acabarà utilitzant a favor seu per blanquejar altres actuacions del govern municipal. No. L'Ajuntament de Morella s'ha reunit amb representants de Setmico, Turisme, Comunitat Valenciana i El Labora per a sumar forces de cara a millorar el mercat de treball al territori on des de fa mesos s'ofereixen una manca de treballadors per cobrir les ofertes de treball. 89 plataformes ambientalistes d'arreu del territori català clamen en contra de les esmenes del decret de les renovables unes propostes de modificació que suggereixen, entre altres, l'eliminació de la capacitat de suspendre llicències per part dels ajuntaments. Peñíscola i el seu mercat Nadalenc han estat escollits per brillar amb les llums de Ferrero Rocher. El municipi del Baix Maestrat s'ha convertit en el més votat en la segona fase i se suma als municipis de Morella i Baix de Raures, que també van formar part d'aquesta iniciativa en edicions anteriors. Comença la vacunació als infants d'entre 5 i 11 anys. A les Terres de l'Ebre s'han habilitat tres punts de vacunació situats a Roquetes, Mora d'Ebre i Amposta. Salut recorda que la vacuna és segura i que permetrà frenar la transmissió del virus i és que la franja d'edat amb més incidència de Covid és la dels menors de 9 anys. El cap de Roquetes és un dels tres punts de vacunació als infants d'entre 5 i 11 anys que s'han habilitat a les Terres de l'Ebre. Mora d'Ebre i Amposta són els altres dos municipis que començaran a vacunar de la Covid-19 a partir d'aquest dimecres a la tarda. Són 11.000 els xiquets cridats a vacunar-se al territori. Sònia Ponce, directora de la línia pediàtrica de l'Ix Terres de l'Ebre, en detalla l'operatiu. Tots els pares han rebut un SMS convidant-los a la vacunació en un enllaç on poden entrar i a partir d'aquí agafar hora. Han de vindre tots en cita, en cita prèvia per a vacunar-se i molt important que vinguin en les autoritzacions signades. Hi ha uns fulls que han de signar els pares, que se'ls poden descarregar. Nosaltres també en tindrem aquí al punt però, clar, si venen en los iaios o, o en los tíos, el que sigui, no porten l'autorització dels pares, no els podem vacunar. També important que els pares tinguin en compte que si hi ha algun xiquet o alguna xiqueta que està confinat per un contacte estret d'una classe, d'una activitat extraescolar, no poden demanar hora per a vindre a vacunar-se fins que no acaben els 10 dies de confinament. Els experts donen suport a la vacunació als infants i insisteixen en que la vacuna és segura. Tenim experiència a la vacuna, s'han administrat administra moltes dosis i hi ha evidència científica que no, tenim, no hem trobat efectes secundaris significatius i podem afirmar amb tota rotunditat que, que els pares poden estar tranquils. La dosi per als xiquets és de 10 micrograms, un terç de la dosi que es dona a les persones més grans de 12 anys. La segona dosi s'administrarà 8 setmanes després de rebre la primera. Aquest dimecres a la tarda s'han plenat totes les cites per vacunar-se als tres punts de les Terres de l'Ebre. Es pot demanar dia i hora al web vacunacovidsalut.cat. La Generalitat Valenciana també posa en marxa avui el procés de vacunació contra la Covid-19 dels xiquets i xiquetes d'entre 5 i 11 anys. D'aquesta manera, a partir d'aquesta setmana, els equips sanitaris es desplaçaran fins als centres educatius per poder immunitzar aquest col·lectiu de la població. A la comarca dels ports, el Sei Mare de Déu de Vallivana es prepara per a aquest procés on es preveu que tots els alumnes de quart a sisè de primària estiguin vacunats abans de les vacances de Nadal. Els centres educatius del País Valencià es preparen per al procés de vacunació dels xiquets i xiquetes d'entre 5 i 11 anys que s'inicia aquest dimecres. Per a participar en aquest procés, els alumnes requereixen una autorització signada per als seus progenitors. Des del Col·legi Públic Mare de Déu de Vallibana de Morella s'espera un percentatge prou alt d'adhesions a la vacunació. Amb aquestes xifres, el centre de salut de Morella s'aprovisionarà amb les dosis necessàries per a inocular els xiquets i xiquetes. I les famílies van rebre ahir l'autorització, estan també organitzant-se, algunes d'elles s'han posat en contacte en el centre per a dir-nos que no podien avui assistir al centre i que sí que tenien interès per vacunar-se, però bueno, encara les estem rebent. No podem dir encara xifres, però pensem que el percentatge serà aprovat de vacunació. El centre de salut sí que ens ha comentat que necessitaven saber l'alumnat que tindria les autoritzacions signades perquè les vacunes seran exactes, rebran el nombre exacte de vacunes que tinguin autorització signada. Per als més menuts, aquest és un procés nou que genera inquietud i nervis. Els professors i professores se valen a per a informar i solucionar els dubtes dels alumnes. De totes aquestes notícies afecten el desenvolupament habitual de les, de, de les sessions perquè són informacions que se, ens arriben per als mitjans de comunicació arriben d'una manera que, que ho absorbís tot, aleshores sí que afecte perquè l'alumnat eh, pues, està una miqueta més nerviós, sense voler, eh, pues, alguns tenen algun aport o tenen alguns comentaris sobre aquest tema, aleshores sí que, sí que necessitem pues, tranquil·litzar-los, donar-los la informació que tenim en aquests moments al nostre abast i esperar que, que funcione i que ser, servisca per a controlar una miqueta més el Covid. Des que es va instaurar el pla de contingència davant la Covid-19 o centres educatius, aquest ha patit petites variacions al llarg del temps, superitades a la situació epidemiològica de cada moment. Amb la vacunació massiva s'espera que la incidència als centres educatius pugui controlar-se, però no es preveuen canvis a mig termini en les dinàmiques de funcionament dels centres. El portaveu d'Esquerra Republicana, Tortosa Sí, Xavier Faura, no ha garantit el suport dels republicans al pressupost. Segons Faura, si l'oposició permet l'aprovació del nou pressupost per al 2022, hi ha el risc que l'alcaldessa ho acabarà utilitzant a favor seu per blanquejar altres actuacions del govern municipal. També ha reconegut que l'alcaldessa podria optar per una qüestió de confiança per forçar l'aprovació del pressupost. Javier Faura ha confirmat este dimarts que Esquerra té poc marge de maniobra per donar suport al projecte de pressupost per al 2022, que ha presentat el govern en minoria de Junts per Tortosa i el PSC. Després de la segona reunió amb l'alcaldessa, Faura ha descartat proposar uns comptes alternatius, però ha recordat que l'errada de Meritxell Roger va ser no presentar un pressupost ara fa un any i optar després per una modificació pressupostària que va tirar endavant amb l'abstenció de Ciutadans. Bé, eh, nosaltres hem pres eh, des del grup eh, local d'Esquerra Republicana, tenim la decisió presa i m'hagués agradat comunicar-li a l'alcaldessa abans de vindre aquí perquè hagués externalitzat la decisió. Eh, me permetrà que per raó de, de, de respecte a la institució, primer li digui a l'alcaldessa la posició nostra i després la fase pública a la opinió pública. Però sí que li he de dir que eh, clar, la negociació deixa poc marge maniobra. Ara, insistís molt en l'aprovació del pressupost. Perquè no és que, en, en, quan va sortir la primera, la segona reunió amb que ens va dir, si teniu alguna consideració, ho feu saber, i a partir d'aquí la treballem, certament m'ho va dir, diu això, i al cap de vuit hores surt a la premsa explicant una sèrie d'extrems que ens havia dit, mira, els podem negociar, i ja els dona com a bons. És que clar, Se fa difícil negociar un pressupost així quan no tenim aquesta reserva mínima, aquesta cautela mínima de veure com treballem i si podem arribar a un punt d'acord. Segons Faura, si l'oposició permet l'aprovació del nou pressupost per al 2022, hi ha el risc que l'alcaldessa ho acabarà utilitzant a favor seu per blanquejar altres actuacions del govern municipal. Per a què li cal? És insistència en què li aprovem el pressupost? A mi me fa pensar que la falta de transparència en què hem governat d'aquests dos, dos últims anys amaga quelcom més. Perquè, clar, si no, quina necessitat hi ha ara d'insistir matxaconament en l'aprovació d'aquest pressupost, que és, és positiu, eh? que s'aprova els pressupostos, és positiu, però no ho havia fet mai, això. O sigui, mira si no ho havia fet mai, que l'any passat no em va ni presentar de pressupost, ni presentar... En aquest sentit, Faura ha reconegut que l'alcaldessa podria optar per una qüestió de confiança per forçar l'aprovació del pressupost, però el republicà ha evitat parlar ara de la formació d'un govern alternatiu si Roger optés per la qüestió de confiança i no prosperés. Sí, clar. Aquest és un altre mecanisme que té per a poder forçar l'aprovació del pressupost. La pot fer, sí, sí. És una possibilitat que li permet la llei. Eh, clar, si tan beneficiós és, escolti'm, no ens demanen a tots el sacrifici. Això vostè, eh? presenta una qüestió de confiança. Què passa amb la qüestió de confiança? Que l'has de treure? Si no la treus, què passa? ja que dius s'obre un meló. Què passarà? No, no ho sé. És tornar a fer volar coloms. Eh? I portem tres anys eh? fent volar coloms sobre què passaria en una hipotètica situació que crec que no és el moment. Finalment, ha lamentat que el ple de l'Ajuntament rebutgés este dilluns, amb el vot de qualitat de l'alcaldessa, la moció amb què Esquerra demanava suprimir les barreres arquitectòniques de la nova plaça de la catedral. Segons Faura, el govern ha començat a corregir les obres arran de la denúncia dels republicans. Miraculosament, mitja hora abans de debat, mitja hora abans, dic, eh, dic exagerant, eh, un dia abans o dos, de, de, de debatre la moció, suposa que com això va tenir molt de rebambor i molta volada de la ciutadania, com de costum fa l'equip municipal, no, és que ho teníem previst, veu, ara comencem a fer les obres. Això m'ho ha fet a mi, l'hi ha fet el senyor Jordà, li ha fet el al senyor Albacar, és, és sistemàtic. Eh? Quan tu denuncies alguna cosa que és fregant, que ells s'han negat sistemàticament a fer-la, quan veuen que allò agafa volada, no, és que ells ja ho tenien previst fer-ho. La Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya i la Unió de Pagesos es posicionen en contra dels resultats d'una part de les verificacions dels danys produïts per Filomena a les Oliveres. Dels 511 informes admesos, només 170 expedients han sigut aprovats, el que suposa que el 67% han quedat fora dels ajuts. Per això demanen una revisió en urgència que sigui proactiva en aquesta situació. Unió de Pagesos i la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya rebugen el resultat d'una part dels controls de verificació al camp dels danys que va provocar el temporal Filomena a les oliveres de tota Catalunya, i ja que consideren que no s'ajusten a la realitat, per aquest motiu només rebran ajudes unes 1.200 hectàrees de les més de 7.800 afectades. Des d'Unió de Pagesos estem totalment desacord amb els resultats que van haver de les peritacions de, des del Departament d'Agricultura i per això hem demanat una bilateral per que revisin una mica aquests resultats. Uh, esperem de que des, de, des del Departament d'Agricultura tinguin un mirament amb totes aquestes finques que creiem que tenien una afectació bastant important i realment no han entrat uh, amb els ajuts. Des d'Unió de Pagesos consideren que les verificacions per valorar els danys de les oliveres s'haguessin hagut de fer al febrer, un mes després de la tempesta i no a l'estiu, quan és més difícil distingir els danys ja que els arbres han brotat. A més, demanen millors condicions de les assegurances al camp. Uh, també uh, estem demanant una millora en les assegurances que hi ha, o el tipus d'assegurança, que creiem que s'ha de modificar moltíssim perquè sigui agradable pels, pels pagesos. Les entitats recorden que la resolució de l'administració en aquests ajuts només ha aprovat 170 expedients dels 511 admesos i que només es gastarà un milió d'euros dels gairebé 5 milions que es disposava per als afectats. La reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre modificarà el seu reglament d'ús de marca per incentivar la incorporació de més empreses. L'objectiu és convertir la reserva de la biosfera en un projecte estratègic per al territori i aconseguir incorporar més empreses sota la marca. La reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre modificarà el seu reglament d'ús de marca per incentivar la incorporació de més empreses. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha explicat que l'objectiu és convertir la reserva de la biosfera en un projecte estratègic per al territori. Salvador ha dit que cal plantejar-se nous objectius per aconseguir que s'incorporen més empreses sota la marca. hem de plantejar nous objectius perquè l'aposta és més ambiciosa, s'hi disposaran de més recursos i, per tant, té sentit replantejar-ho en objectius més ambiciosos. Al final, el que hem de buscar és que el número d'empreses acreditades sigui molt superior, i alhora que la percepció que en tinguen de la necessitat d'acreditació aquestes empreses sigui més elevada. En aquest sentit, el director territorial d'Empresa i Treball, Adam Tomàs, ha assegurat que l'actual reglament d'ús de marca de la reserva de la biosfera està desactualitzat i que cal adaptar-lo. Fa set anys se va fer un reglament que ficava uns condicionants que potser no han donat compte que, que no es poden complir en alguna de les empreses. No? Moltes empreses que, per exemple, el producte que treballen no li pots demanar que sigui d'aquí. es Creu, per exemple, eh? fico aquest exemple, pa, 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 com, a, com a exemple, clar, no, no es produeix cacau aquí, per tant, no li pots demanar que el producte que utilitzes sigui d'aquí, per tant, això s'ha de refer. El director territorial d'Acció Climàtica, Jesús Gómez, també ha destacat la necessitat que s'acreditin el major nombre d'empreses possibles no està mai tancat, sempre cal que hi entre més gent, però també cal, i és veritat, que la reserva de la biosfera també sigui aquell element que d'alguna manera sigui atractiu perquè les, el màxim nombre d'empreses s'hi puguen acreditar. Gómez també ha anunciat un ajut de 50.000 euros al Copate per crear un pla de comunicació de la reserva de la biosfera i per generar una nova pàgina web amb l'objectiu de visibilitzar la marca a tota Catalunya. L'Ajuntament de Morella s'ha reunit amb representants de Setmico, Turisme, Comunitat Valenciana i el Labora per a sumar forces de cara a millorar el mercat de treball al territori on des de fa mesos s'ofereixen una manca de treballadors per cobrir les ofertes de treball, sobretot en el sector com la construcció o el sector de l'hostaleria. Morella continua buscant solucions a la manca de treballadors que actualment s'ofreix la localitat. D'esta manera, el secretari autonòmic d'Ocupació Enric Nomdedeu, el secretari autonòmic de Turisme Francesc Colomer i la directora general del Servei Labora Rocío Briones es reunien amb representants de l'Ajuntament de Morella i de l'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca, a Mico per analitzar les circumstàncies que han portat a aquesta situació. En aquest sentit, han traslladat als representants les particularitats del sector en el món rural necessari per entendre les necessitats dels empresaris i treballadors. Així sí, en les nostres comarques, en les zones d'interior, tenim unes peculiaritats, tenim unes avantatges i unes desavantatges i per tant és una mica diferent a la situació de la costa. Si no parlem de grans empreses, sinó que els nostres empresaris, doncs, molts d'ells són autoempleats, són autònoms, són xicotetes eh, empreses familiars i per tant doncs, moltes vegades a l'hora de de tindre ajudes eh, de l'administració a l'hora de tramitar Eh, pues, eh, moltes qüestions pues, és diferent que una gran cadena hotelera, per, per exemple. No? Adaptar les ajudes a la contractació i els plans d'ocupació i facilitar la formació i les pràctiques professionals al territori, així com treballar per millorar la comunicació de les ofertes de treball. Són algunes de les accions que s'han acordat per prendre en el curt i mitjà termini. El que vam coincidir tots en, en, en treballar és en el tema de com adaptem pues, des de les ajudes els plans d'ocupació, i totes aquelles eh, iniciatives que vulguin traslladar des de Set Mico pues les farem arribar tant a la vora com, com a turisme. En el cas de turisme vam plantejar coses tan concretes com que el CDT que comentava abans, no, que l'allotjament ha de tindre un paper clau de cara a facilitar que la gent pugui vindre així a formar-se, però que pugui estar durant tota la setmana, que incentivar més les pràctiques en, en les nostres empreses, perquè això vol dir que introduirem més gent al mercat laboral. Amb aquesta reunió es posa la primera pedra que començarà el camí per a desbloquejar la situació laboral en el territori. La comarca del Matarranya va presentar en el marc de la Fira de l'Oli de Calaseit el projecte de catalogació de les oliveres centenàries i singulars que ha dut a terme en els darrers dos anys. 120 arbres ja formen part d'aquest inventari i 8 oliveres monumentals s'han fet visitables. A més, han promogut l'exposició Terra d'Oliveres l'olivera com a recurs econòmic monumental i paisatgístic. El projecte de catalogació de les oliveres centenàries que va crear l'any 2020 comarca del Matarranya ja té el seu format en exposició. Coincidint amb la fira de Calaceit, este desembre es va presentar l'exposició Terra d'Oliveres, que versa sobre un dels arbres més singulars i a la vegada més importants que té la comarca. És una exposició que, que està basada en el, en el treball que hem fet este, este últim any a la comarca catalogant oliveres que poden ser centenàries, bueno, que poden ser no, que són centenàries, n'hi haurà alguna que serà mil·lenària, i bueno, i és una manera de, de, de tindre catalogat este patrimoni que tenim, i després eh, volem que sigui una punta de llança perquè la gent coneix que ja el coneix, però potser en aquestes tendències que hi ha hagut aquests últims 35 anys, eh, que l'oli que tenim aquí a, a Matarranya és un oli, un oli groc, un oli de color torrat, no? És un oli neutre, dolç. L'objectiu d'aquest treball passa per posar en valor l'estreta relació que ha tingut l'olivera amb el patrimoni paisatgístic, històric i natural de la comarca. Eh, si tu te'n vas eh, d'una punta a l'altra del Matarranya, quan vas, vas per les carreteres veus oliveres, no? veus estos marges de pedra en seca, veus aquests masos i veus sobretot aquestes oliveres que aquí, com m'han dit sempre, ...mos agrada dir l'olivera, perquè és la mare, no? És la de la terra, és la que ens ha anat acompanyant a totes les generacions que han viscut al Matarranya i, i, bueno, i crec que és el paisatge natural que tenim aquí a, a la nostra terra. L'exposició té intenció de rodar pels pobles del Matarranya i mostrar el treball de catalogació que ha aconseguit reunir unes 120 oliveres centenàries, així com senyalitzar algunes de les més singulars. 89 plataformes ambientalistes d'arreu del territori català clamen en contra de les esmenes del decret de les renovables, Unes propostes de modificació que suggereixen, entre altres, l'eliminació de la capacitat de suspendre llicències per part dels ajuntaments. Des de Terra Alta Viva creuen que este era un dels últims recursos que tenien els municipis per evitar la implantació de grans parts energètics. La xarxa catalana per a una transició energètica justa que agrupa diverses entitats ebrenques com Terra Alta Viva demana als partits polítics que rectifiquen i retiren les esmenes de la modificació del decret de les renovables. L'organització creu que les propostes de modificació presentades pel PSC, Esquerra o Junts se carreguen les modificacions fetes al decret. Els ambientalistes se mostren preocupats per una esmena dels socialistes que suggereix l'eliminació per part dels ajuntaments de la suspensió de llicències a través d'una modificació del POUM demanem al govern que s'ho replantegi, que no, que no aprovin aquestes esmenes, perquè si no, realment serà, serà una catombe. Està clar que estan treballant només per a l'oligopoli i molt poc per la, per la ciutadania. Altres esmenes que inquieten a les entitats del territori és la reducció d'un quilòmetre a 500 metres de la distància entre aerogeneradors i nuclis de població. Per això els ambientalistes demanen al govern de la Generalitat que s'ho replanteja i no aprovi aquestes esmenes. Nosaltres creiem que, bueno, jo crec que Catalunya, com a país que es vol vendre als ulls del món avantguardista, tenia una oportunitat històrica de fer les coses diferents no? i fer una transició energètica justa, sostenible, en consens del territori, sobretot en consens del territori rural, no? que és el que es veu més afectat per aquestes instal·lacions de macroprojectes, i crec que la feina no s'ha fet ben feta. No? La xarxa assegura que el decret continua donant facilitats als oligopolis i per això reclamen una suspensió temporal als grans projectes fins que no hi hagi una planificació. La part baixa del municipi de Vilafranca està sent motiu de diverses actuacions de millora del casc urbà. En aquesta ocasió, els treballs es centren en el carrer Benassal, on s'ubica el Girador, una de les zones més estretes del municipi. Una obra que servirà per consolidar el mur de contenció d'aquesta placeta que es trobava en perill per les filtracions d'aigua detectades per les passades nevades. El girador del carrer Benassal, una de les zones més estretes del casc antic de Vilafranca, està comptant amb treballs de reparació i acondicionament, ja que existeixen filtracions d'aigua al mur de contenció. En aquests moments, les màquines preparen el terreny per a dur a terme aquesta millora necessària, ja que perillava l'estabilitat del mur. Ens no, vam donar compte que, de les filtracions que tenim d'aigua, s'està defonant un poc el girador i, antes de que més, pues, eh, anem a fer-lo un sanejament Eh, com tu vas poder veure, llevat tot el l'ombra de dalt, ara posarem maiaço i el hormigó, i mentre tant se'ns aneixarà i a veure si evitem les filtracions d'aigua perquè no ens tot el girador. A més, també s'aprofitarà aquestes obres per a fer altres reparacions que són necessàries a la zona, derivades de les intenses nevades dels hiverns passats. Aprofitarem també per arreglar el... El la gotera que està malament de de la nevada, que la va arrencar una màquina i s'ha seguit a tot. Els treballs els farà una empresa local i s'espera que estiguen acabats a finals de setmana per causar els mínims problemes als veïns i veïnes, ja que es tracta d'un punt estratègic del municipi. Sí, tenim una problemàtica que és molt estret i si es sigué aparcaren, entonces no poden guiar els cotxes i i clar, és un lloc que tenim un poc de de girador. La millora del carrer Benasal ha estat finançada per fons propis i una ajuda de l'Estat. Penyiscola i el seu mercat nadalenc han estat escollits per brillar amb les llums de Ferrero Roixer. El municipi del Baix Maestrat s'ha convertit en el més votat en la segona fase i se suma als municipis de Morella i Baix de que també van formar part d'aquesta iniciativa en edicions anteriors. D'aquesta manera, Penyiscola es converteix en el primer municipi amb mar guanyador de la vuitena edició de Juntos Brillamos Más, la iniciativa nadalenca de Ferrero Roixer, gràcies a la votació popular. Una iniciativa que li permetrà augmentar visibilitat a nivell global, que repercutirà no sols al municipi, sinó també en tota la zona, i contribueix al seu reconeixement nacional i a l'augment del turisme en aquesta època de l'any. Així, Peníscola s'uneix a la resta de municipis del territori que han aconseguit ser il·luminats per aquesta campanya. En 2017 ho feia la capital de la comarca dels Ports, Morella, i en 2013 la capital de la comarca del Matarranya, Vall de Roures. El pròxim 18 de desembre, Ferrero Roicer farà brillar a Beníscola i el seu mercat nadalenc en un acte que es podrà seguir en directe per televisió. Els xiquets del Seix Mare de Déu de Vallibana estan preparant una fireta solidària per als dies 21 i 22 de desembre. Allí els interessats en aportar aquesta causa solidària podran intercanviar manualitats fets per ells per aliments amb llarga durada de caducitat, productes de neteja o d'higiene femenina. Aquests s'aportaran al Banc d'Aliments de la Creu Roja. El dimarts 21 de desembre, per la vesprada i els dimecres 22 de matí, els alumnes del Sei Mareu de Vallibana de Morella han preparat una fireta solidària a l'Ajuntament de la localitat. Ho fan perquè tothom pugui intercanviar manualitats que ells mateixos han realitzat per menjar de llarga caducitat i així poder aportar-los al banc d'aliments de la Creu Roja. Bon dia, us anem a informar sobre una fireta que estem realitzant els alumnes del Col·legi Públic Mare de Déu de Vallivana de Morella. Estem fent manualitats nadalenques que després intercanviarem per menjar. A la fireta es podran portar diferents tipus de productes. Aliments en envàs tancat i productes que tarden en caducar-se. Preferiblement aliments com llegums, pa pasta, oli, sopa, galletes, torró i també neteja i higiene femenina. El dia de la Fireta és el dia 21 per la vesprada, sols per als alumnes i mestres de cei mare de Déu de Vallivana. I el 22 dimecres estarà oberta pel matí fins a migdia per a tota la gent del poble. Estem col·laborant amb Creu Roja Morella. A més, també estan preparant altres activitats relacionades en la fireta per a aquest dia. Per a que totes les famílies puguen gaudir d'aquest Nadal amb tota la normalitat i il·lusió. El dia 22 de vesprada realitzarem un pas a carrer des de l'Ajuntament fins al pla d'estudi a partir de les 3 i mitja, amb cançons de diferents idiomes. I a cada cançó realitzarem una xicoteta coreografia. Us esperem el dimecres 22 a l'Ajuntament de Morella on podreu intercanviar manualitats nadalenques per un quilo d'aliments. L'Ajuntament de Tortosa presenta Tortosa i la impremta 1477-1867, una exposició que mostra la importància de la impremta a la ciutat des del segle XV al segle XIX, i és que es podrà visitar als Reials col·legis a partir del 10 de desembre i fins al 31 de gener. Aquesta és la darrera exposició que es durà a terme dins de la capitalitat de la cultura catalana que durant tot el 2021 ha exercit la capital del Baix Ebre. Tortosa i la imprenta 1477-1867 és l'última exposició dins del marc de la capital de la cultura catalana. Aquesta exposició recull la història i les relacions entre la imprenta i la ciutat, on la capital del Baix Ebre va ser una de les primeres ciutats de la península ibèrica on es va imprimir un llibre al segle XV. Per tant, l'exposició no és més una exposició, sinó que té no un catàleg, no, diria, sinó que té un llibre al voltant, i això és un, fe, un fet molt interessant, que li donen encara més importància. L'exposició fou recorregut històric al llarg dels segles segmentats per períodes i pels personatges més rellevants de la ciutat al voltant de la imprenta, així com les obres a la ciutat, com el llibre dels costums, un llibre que recopila el de tot o sí. La relació de la de imprenta i la ciutat és una, és una relació intermitent. No sempre s'ha tingut aquest servei tipogràfic a la ciutat. És a partir de 1830 quan no només hi ha una impressor a la ciutat, sinó que se multipliquen els tallers d'impreta. Hi ha diversos tallers. Se publiquen molts de fullets, romansos, eh, tot tipus d'impressions. Èpoques eh, amb, amb, amb molta reixida i en èpoques pues, amb més, més eixutes, però que, en definitiva, ens parlen d'aquest bueno, món no? de, la, de la impressió pues, que bueno, des del segle XV fins a eh, el segle XIX, que és el que, el que es treballa amb, amb l'exposició, pues, apareix. Aquesta exposició neix de la bona sintonia i connexió entre l'Arxiu Comarcal i l'Ajuntament de Toltosa, que durant aquest any han col·laborat en diverses exposicions. En el cas de Toltosa i l'Emprenta, estarà exposada als Reials Col·legis des del 16 de desembre i fins al 31 de gener, una oportunitat única de conèixer la història de la cultura de la mà de l'Emprenta. I fins a l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 15 de desembre. Que tinguin una molt bona nit.